Ai! Oi! Aquest any en concret, doncs, hem volgut dedicar, i ara, doncs, raó de més, doncs, per dedicar aquest festival al Marroc, en aquest cas. Nosaltres tenim molts lligams amb festivals internacionals de la nostra categoria al País Veí, al Marroc, i en aquest any, doncs, fem 4 produccions marroquines, d'Agadir, Casablanca, Oulet Teima i Oujda, que els tindrem a la Franja del Planeta, més una festa marroquina amb una activitat nova d'aquest any, que és Fitac als Barris, que volem, doncs, portar amb la complicitat de l'Ajuntament i de les associacions veïns dels barris. Doncs comencem una aposta nova, que és que cada any alguna de les coses del Fitac passi fora del centre de la ciutat, i aquest any hem triat Montjuïc amb una visita al castell, que és un espai de Girona que a vegades el tenim una mica oblidat, i després una festa a la plaça de Montjuïc amb totes les companyies marroquines i amb totes les companyies del festival, doncs, que visiten aquest barri. Sí que és cert que hem partit d'una primera tria d'espectacles fruit d'una voluntat que els grups de voler estar aquí en la nostra programació. Aquest any hem constatat, doncs, que hi ha un augment, tornem a tenir un augment d'inscripcions o de gent que vol estar aquí al FITAC a finals d'agost. Nosaltres hem de triar a partir d'aquesta gent que vol venir, perquè finalment són ells que es paguen el viatge, nosaltres finalment els hi donem allotjament, menjar i una petita ajuda, però per tant, a partir d'aquesta gent que ha volgut venir, nosaltres triem, no? Aquest any hem estat sobre unes 140 peticions de participació, i bé, n'hem triat 28. 28 companyies, i al final, entre FITAC municipis i repeticions d'espectacles, tenim una 50ena d'espectacles. A mi sempre se'm fa molt difícil recomanar espectacles, perquè finalment tots, una mica, per dir-ho d'una manera, han passat per les meves mans a l'hora de ser triats, no? Per tant, intento que el festival sigui un festival de convivència, d'harmonia, i per tant jo he de començar primer per no valorar més uns que els altres. En tot cas, sí que és cert que és un festival que jo, quan recomano que la gent vingui, és que vinguin a fer unes maratons de teatre. És a dir, tu pots començar a les 5 de la tarda aquest any amb un espai nou, que és el Caixa Fòrum, que s'incorpora aquest any amb una producció cubana, continuar amb La Planeta, després anar-te'n al Teatre Municipal o al Centre Cultural La Mercè, d'aquí saltar al Pati de les Magnòlies, al pati després de la Casa Cultura, tornar al Pati de les Magnòlies i encara una última funció a les 12 de la nit a l'Auditori Villader. Algunes petites se solapen, però quasi tu pots veure cada dia 4 o 5 obres ben bé, si vols. La meitat gratuïtes, les altres meitat a preu reduït de 5 euros. Bé, aquest any hem triat, dins d'aquest apartat de coproducció, doncs, treballar amb una companyia que ens va agradar molt l'any passat, que és una companyia que es diu Teatre Niema, de Polònia, de Cesin, d'una ciutat de Polònia, i els hi van proposar, doncs, que tornessin aquest any amb una coproducció buscant actors catalans i actrius catalanes amateurs i actors polonesos, treballant conjuntament sota la direcció d'una directora ucraniana, que és la Tatiana Malinowska. Nosaltres volem treballar totes les franges, i la veritat és que el petit FITAC és una, per nosaltres és una part del festival que ens estimem molt. Durant 3 matins, 2 hores, petites espectacles internacionals de 15 minuts que es van canviant, i tot això, doncs, coordinat per la Maria Elena Tolosa, que és una professional dedicada al món de la pedagogia i també molt entesa amb el món dels nens i de les nenes a l'hora de tractar-hi, i també vinculada al teatre. Doncs ella ha dissenyat tota aquesta programació sota la idea de fer un petit FITAC. Després, la franja de tardes la dediquem als estudiants, creiem que el FITAC també és el seu festival. Tenim aquesta col·laboració amb el Galliner. A les tardes de 7:30 a 9 hi ha un espai on tots els alumnes del Galliner ens poden mostrar les coses que han fet durant l'any, si volen, i ho tenim totes les tardes del festival. Els alumnes també apareixen i també venen, doncs, a aportar, doncs, el seu talent i la seva creació que han fet a les seves aules durant l'any. I al vespre, aquest any com a novetat, hem fusionat un espai que nosaltres en dèiem el FITAC de nits, que era el cabaret, i després tenim una terrassa on la gent estava allà a les nits, xerrava, prenia el seu refresc, la seva cervesa, i feien els seus contactes i les seves amistats, no? Això ho hem fusionat en un sol espai, que es diu FITAC Terrassa, on hi haurà, doncs, actuacions en un petit espai, en un racó del pati, això és el pati de la Casa Cultura, mentre tu, al mateix temps, pots estar implicat amb l'espectacle o no, continuant, doncs, la teva conversa. És a dir, ja fa 7 o 8 anys vam començar també la proposta o el projecte de que no tot havia de passar a Girona, ciutat, sinó que volíem compartir-ho amb més municipis. Vam començar amb 4,
I ara ja estem a 11, més la ciutat de Girona 12, per tant 12 municipis que treballen en xarxa, que acullen durant aquests dies una funció del FITAC, i que no és només programar una funció al FITAC, sinó que anem una mica més enllà i el que cerquem és un dia de convivència, també de promoció turística del propi municipi. Per tant, el grup local, aquest projecte ha de tenir tres potes, no? El FITAC, l'Ajuntament que acull, però també hi ha d'estar implicat el grup local amateur del propi municipi. Si no hi és, no podem fer FITAC municipis. Aquest grup local acull el grup visitant a les 10 del matí, els ensenya el seu municipi, els porta a algun museu o algun setmana a la piscina o a la platja, però conviuen, dinen junts, van al teatre, preparen la funció, veuen la funció, si cal parlen, es comuniquen, fan preguntes, s'expliquen les coses i després a la nit, quan acaba la funció, el grup visitant torna cap a Girona. Per tant, jo vull agrair especialment als municipis que tenim aquest any, que són a Figueres, Puigcerdà, Sant Gregori, Palamós, Sant Pere Pescador, Camp de Bànol, Salt, Vidreres, Lloret de Mar i Llançà i Maçanet. Ai! Ui! Ha ha ha!